Interstellar proposa una de les teories més boges que he escoltat mai. Per sortir per primera vegada d'un forat negre, necessites haver sortit ja abans d'un. Quan Cooper aconsegueix entrar al forat negre, obté per fi la informació que ajudaria la humanitat a controlar la gravetat, però no pot tornar. Aquí és on entra en acció una tercera part de l'equació, quan treuen a Cooper del forat negre i l'envien a un tesseract perquè enviï la informació. A través de les milers de milions de còpies de la realitat en diferents moments temporals, el Cooper haurà de reinventar-se per transmetre la informació de la manera més òbvia possible. Però aquí és on tornem a rescatar la paradoxa. Si necessites haver ja sortit i el Cooper li ajuden a sortir, ells també han hagut de sortir d'un abans. O sigui que, com amb Cooper, algú altre els ha tret del forat negre. I aquest altre també han calgut d'un tercer intermediari per sortir-ne. Si al món físic tot el que es mou ho fa perquè algú l'ha empès abans, d'on ve el primer moviment? Aquesta paradoxa se li anomena motor immòbil i és una de les raons que dona Sant Tomàs d'Aquino per justificar l'existència de Déu. A Interstellar ha d'existir un totpoderós, ha d'existir un Déu, ha d'existir alguna civilització a la que no se li apliquin les normes i se li permeti sortir per primera vegada d'un forat negre. Imagina que tu fas un viatge al passat per canviar un fet concret. Navegues entre l'espai-temps, assoleixes el teu objectiu i tornes al present. Però llavors, en el teu present no hi haurà un motiu per tornar al passat, perquè tu ho has canviat. Has anul·lat el motiu pel qual has viatjat. Aquí passa el mateix. Els humans som el nostre propi Déu. Els humans, als quals no els hi afecta la gravetat dels forats negres, van viatjar al passat a salvar la civilització que va salvar a Cooper, per així poder rebre la informació que necessitàvem perquè no ens afecti la gravetat, i així poder ajudar els humans del passat a adquirir aquesta informació perquè ells puguin ajudar el seu passat. I és que sí, el que per tu pot arribar a semblar molt obvi, per una altra persona pot arribar a ser el trencaclosques més infernal al que s'ha enfrontat mai. Perquè no sou la mateixa persona, no teniu el mateix procés cognitiu. Per exemple, la música. Per una persona acostumada a sentir música del segle XIX, el rock dels 50 és un insult a l'art. Per una persona acostumada al rock del segle XX, el reggaeton és un insult a la música. I per un oient del reggaeton, la música clàssica és avorrida, el rock antiquat i l'indie per friquis. Per què al show de Truman es veuen coses tan rares? Per què quan cauen llamps s'il·lumina la lluna? Per què Truman no veu raro que només soni música clàssica a la ràdio? Per què no veu raro que la posta de sol solapi amb la lluna? Tot això Truman no s'ho qüestiona perquè és l'única realitat que coneix. Allò que per nosaltres és un error astrònom lògic, per ell és cert i indiscutiblement vertader. El món de Truman només té sentit dins del marc en què ell viu. De fet, això no es distància tant de com nosaltres hem normalitzat certes coses que, si les analitzem, són igual d'estranyes. Hem sigut capaços de generar certes freqüències que vibren en diferents velocitats i a això li hem dit música. Hem sigut capaços de crear eines que ens permeten enviar aquestes freqüències a l'altra punta del planeta amb un sol toc de dit. I hem sigut capaços de desenvolupar aplicacions que ens permeten fer música amb un prompt,
Són coses que senzillament acceptem sense pensar-ho. I direu, bueno, és que això de Truman hi ha un director que manipula aquesta realitat. Doncs exactament això. Hi ha un humà que decideix què veu i què sent el propi Truman. Un humà que, al igual que Interstellar, escapi de les normes per mantenir el sistema. I al nostre món, qui escapa de les normes per mantenir el sistema? Qui va fer el primer moviment? Qui ens salvarà? La realitat de Truman és tan vàlida com la nostra, encara que sigui artificial. En altres paraules, no només hi ha una única veritat, sinó tantes com punts de vista existeixin. Please stop! Please don't shoot! Joel, please get up! Durant tot el desenvolupament del The Last of Us, ens fan creure que la Abby és la dolenta de la història, la que arranca la figura paterna de l'Ellie, la que ens hi roba una emotiva història d'apocalipsi. És normal que com a jugadors ens posem immediatament al costat de l'Ellie. Nosaltres també la veiem com un monstre. Nosaltres també volem venjança. Però The Last of Us 2 fa una cosa que trenca completament amb aquest relat. Ens obliga a viure la història de l'Abby. Ens obliga a conèixer la seva família, els seus amics, el seu entorn. Ens obliga a descobrir la vida dels que etiquetàvem com dolents. I de sobte, tot el que era dolent passa a tenir unes raons i uns propòsits. I aleshores, com amb Truman, el que no tenia sentit passa a adquirir-ne un. Aconseguim descobrir que l'Abby té la seva pròpia versió de la història i que les seves motivacions són exactament les mateixes que les de l'Ellie, però des d'una altra perspectiva. The Last of Us ens ajuda a descobrir que no existeixen bons o dolents, sinó punts de vista diferents. Per la Ellie, Joel és l'heroi. Per l'Abby, és l'assassí del seu pare. I totes dues tenen raó. I és just al final del joc quan aquesta idea cristal·litza del tot. Després d'haver destruït tot el que tenia pel camí, la Ellie s'adona que encara que acabi amb la vida de l'Abby, no obtindrà cap recompensa, perquè no hi ha victòria possible. I aquell instant és el moment en el que accepta que no hi ha bons ni dolents, que la veritat no és absoluta, i això és el que fa més mai d'acceptar. Que no hi ha una veritat única, sinó tantes com ulls la mirin. En el cas de l'Ellie és adonar-se que la veritat no anul·la la de l'Abby. En el nostre potser és molt més banal, però funciona igual. Quan penges una foto a Instagram que t'agrada, la revises un cop i un altre i un altre i un altre, fins que només veus defectes. El braç massa raro, els ulls asimètrics, un cabell que se surt de plano, la samarreta arrugada... I en canvi la gent del teu voltant et diu és la millor foto que has penjat mai. Ells no veuen el que tu veus. Ells tenen una altra perspectiva. La relativitat no és només una teoria de l'espai i el temps, ni tampoc només una paradoxa filosòfica. És també la manera en què ens mirem a nosaltres mateixos i els altres. Una cosa tinc clara, la meva veritat està construïda per totes les coses que em formen. La música que escolto, la gent que m'envolta, les coses que escric, tot això forma part de la meva perspectiva. Un núvol de percepcions que construeixen el meu punt de vista. I tu tens el teu propi núvol, el que passa és que hem d'aprendre a conviure sota una mateixa pluja.